Què tal? Com estem? Uf, que intro, no? Jo em dic Hannah, sóc com una fotopolla, perquè m'agrada anar a llocs sense que em conviden, i no sóc gaire fotogènica, i sempre et decepcionaré quan ens coneixem en persona. Doncs no parlem després d'això, si us plau. Estem aquí fent comèdia en català i és perquè jo vaig néixer per ser catalana, encara que sóc de Nova York. Vaig néixer per ser catalana perquè vivia tota la meva vida en Independence Street. De veritat, calle d'independència, de veritat. I també el meu aniversari és l'1 d'octubre. Mola, no? Està guai. 1 d'octubre. Però aquest dia, fa uns anys, l'1 d'octubre, que us emporta a vosaltres, va ser l'aniversari pitjor de la meva vida. Pitjor. I no ho dic perquè el procés i bueno, la policia estava pegant a les àvies i el fight i no. No m'emporta una mierda, no m'emporta, ok? És perquè aquest dia el meu exnòvio va decidir que era més important anar al seu bari de merda i no passar el dia amb mi. Que és molt lleig, això, no? Molt fort. Que vaig complir anys, no? I estava com, les urnes, estava obsessionat amb les putes urnes i queda la meva urna. Aquest dia va dir sí a Catalunya, però no a la meva urna i ni oblit ni perdó. Perdona si tinc l'energia una mica estranya, és que tinc la regla, que bueno... La regla, bueno... Sí, és dolenta, tothom sabem que la regla és una merda i és encara més merda si fa servir tampons. Algú aquí fa servir tampons? No? Sí? Per què? Són una merda. El teu company, tu saps com són els tampons, senyor? Bueno, un tampon és com tenir una polla petita a dins durant una setmana i jo les prefereixo grans, doncs... He dit adeu als tampons i ara faig servir la copa menstrual. Sí, bruixes, en la casa, Molt bé, no? És que és molt de bruixes, la copa menstrual. Bueno, si no saps què és una copa menstrual, senyor, és una copa petita de silicona, la meva és rosa perquè sóc una dona, i el doblegues com origami, dius unes oracions en arameo, i el fiques al con i recollis sang per fer encantaris, no? Per fer pocions i coses, no? Perquè ets una bruixa! És per les bruixes! És que tens sang a tot arreu, és superguai. Estic fent una poció ara, que és ull de serp, cola de rata i sang de con. I és una poció d'amor, clar. Poses en la beguda d'algú i... No facis això, és il·legal això. No, però és superguai, l'has de bullir cada mes, no? En un caldró, com... I sempre un altre bruixo de l'aquelarre, no? Que és com... Oh my God, Hannah, ho has de provar. Et canviarà la vida. És molt bo pel planeta. Estalvies diners. Et connectaràs molt amb el teu cos. És com si m'estic ficant els dits 3 cops al dia, al con, mai m'he connectat tant amb el cos, no? És que tinc la mà que fa olor a con durant una setmana i no se'n va. És com quan talles all, no? I encara que ho rentes, no se'n va. No sóc una bruixa de veritat, però sí que m'agrada l'astrologia, perdó, Moji. Després d'això tinc por de fer aquest pit, però bueno, seguim. És que no entenc per què els homes blancs cis heteros no li agraden l'astrologia, no entenc. No té sentit. Què? Que no us agrada coses divertides? Què? Què passa? És divertida, ja està. És que no sé, què us agraden els homes blancs? No sé, capitalisme i la guerra mundial, la Segona Guerra Mundial, coses així. Esteu obsessionats. És que tinc un amic que literalment va dir la Segona Guerra Mundial és la millor guerra. What the fuck?
Què vol dir això? És que això és boig, és que els homes parlen de la Segona Guerra Mundial com és sociologia. Estan com, bueno, tinc el sol en Hitler i la lluna en Mussolini, no? És que és superboig, això. És que és divertit, és que no és real, clar. No soc tonta, vaig anar a la uni, és que no... No soc tonta, sé que no és real, no és veritat, però bueno, és divertit. Hi ha moltes coses que no són reals, però són divertides, no? Com les pel·lis, bueno, sí. Com, bueno, sou parella? Bueno, heu follat, suposo, no? Algun cop? Que quan corre ella, a vegades, no és real. Però segurament era divertit, no? Per tu. Ai, bueno, no... Puc estar com massa veritat. Perdona, no vull ficar-me en... I el pobre home està com així, com... Ai, quina vergonya. És que no... Perdona que per un discurs anti-homes, que m'agraden els homes, tinc nòvio, també. Jo també falsifico orgasmes, també. Però sí, tinc nòvio, que és home, clarament, i és molt prim, és que m'agraden els homes prims, no sé per què, perquè com veus soc una dona gordeta, no? Diuen així, o en les botigues diuen curvy, o diuen en els càstings alegre, tipo no modelo. Soc jo. Super alegre. És que jo no sé perquè sempre no sé què li interessa als homes prims en mi, no sé si li fa morbo el por de morir aplastats o alguna cosa així, no? Com asfíxia mentre les cuixes, no? No sé, a mi m'agrada, però... Per mi, quan estic amb un home prim, és una mica com tocar un galgo, no? Ai, m'encanta. El meu nòvio també és un friqui, és molt friqui, que m'encanten els friquis, que els friquis tenen mala fama de follar malament, i no és veritat, follen superbé, perquè sempre estan investigant, no? Només li falta la pràctica. Ja tenen tot llegit. I també és gamer, doncs l'agilitat dels dits, és que això és molt important. I també és que no poden dir no a una repte, no?, els friquis. I doncs em vaig decidir de convertir el sexe en un quest, una missió. Sí? Doncs entro a l'habitació, em poso un gorro de mag i dic benvinguts, brau aventurer! Veig que vols conquerir la cava de la vida. Tens molta sort perquè la setmana passada estava plena de sang. Veig que tens una espasa bastant gran, molt més gran que aventurers passats. I diuen que la mida no importa, però bueno, tots sabem que a aquesta cova li agraden les polles grans, no? Has d'assegurar que la cova té prou de menjar però no massa, perquè després s'infla, no? I és com, no té moltes ganes de... Bueno, és molt difícil, sabem, de ser una cova. I molts aventurers, bueno, vull dir, un número normal d'aventurers ja van intentar conquerir la cava, però normalment s'ha de conquerir sola el dia següent. Doncs ja està, moltes gràcies.